El portavoz de Bloc Compromís en Denia, Josep Crespo, ha vuelto a criticar el nuevo presupuesto elaborado por el Ejecutivo local, incidiendo especialmente en que no se ha recortado en los departamentos adecuados. La austeridad es necesaria, sí, es imprescindible. Por ejemplo, en tema de despeses. Ya ho he comentat, no vaig incidir massa, però sí, les enumere. On hi hauria que retallar? Què pensa, on pensa Bloc Compromís que es deuria retallar? En el tema dels lloguers, de les instal·lacions municipals, productivitat, gratificacions. És curiós que el senyor Xelet durant molt de temps està criticant pressupostos anteriors per el tema de la productivitat i les gratificacions i tornen a aparèixer i a incrementar-se en aquest pressupost. El tema de sous de regidors, càrrecs de confiança, la llum, el telèfon, publicitat, dietes, protocol... Són qüestions que ja he comentat, però pense que seria imprescindible retallar en aquestes partides. Por otro lado, ha criticado el hecho de que se haya reducido el presupuesto de servicios sociales. Retalla aquest equip de govern, un retalla despeses en serveis socials. Per molt que vulguin insistir, estan mentint. Aquest equip de govern retalla en serveis socials, retalla en foment de l'ocupació i en educació. Per què dic que retallen en serveis socials? És tan senzill com agafar els pressupostos i veure les diferents partides. A més, van una darrere l'altra. En la partida de serveis socials, que suposo que és on es queda el senyor Xelet, la partida de serveis socials passa d'1.341.000 a 1.349.000, un increment de 8.000 euros. Ridícula, aquesta xifra. Aquí tenim el tapis, els tallers de serveis socials, les ajudes de menjador, per exemple. Però el següent capítol del pressupost és la promoció social. Això no són serveis socials. El següent capítol són els serveis socials específics. Això no són serveis socials. Jo pense que sí, hi hauria que sumar aquestes tres quantitats. Des de la formació també s'han mostrat en contra dels pressupostos generals i els de la Comunitat Valenciana. Perquè considerem que n'hi ha una part de la deuda, de la que volen que paguem tots, que considerem que és il·legal. És a dir, el que nosaltres hem de salvar els bancs i hem de pagar les grans inversions, barbaritats que s'han fet. Josep Crespo ha definido las nuevas cuentas de Denia como un austicidio, haciendo referencia a la austeridad de algunas áreas en las que, por el contrario, debería haberse aumentado la partida y ha destacado la necesidad de aumentar los ingresos municipales.